Hola, benvinguts, benvingudes. El meu nom és Vinyet i en el vídeo d'avui us explicaré què és el Club de la Feina, què fem i quins recursos podeu trobar. Doncs comencem. El Club de la Feina és un servei local de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. El Club de la Feina de l'IMET és un espai amb recursos per a la recerca activa de feina. Per venir al club només cal que estiguis inscrit a la xarxa Xaloc. La xarxa Xaloc és una plataforma virtual de la Diputació de Barcelona on els municipis de la província de Barcelona publiquen les seves ofertes de feina. Com pots inscriure't a la xarxa Xaloc? Si tens més de 16 anys i vius a Vilanova i la Geltrú, pots enviar un correu electrònic a info@imet.cat amb les teves dades. Quan fem atenció presencial, pots venir a l'oficina InfoImet de l'IMET i fer la teva sol·licitud. L'equip del club et dona la benvinguda. La Montserrat, la Laura, la Bel i la Vinyet seran les persones que trobaràs quan vinguis al club. Avantatges de ser del club. Al club hi trobaràs un equip de professionals que t'acompanyaran en el teu camí a l'inserció. D'una banda, tindràs suport tècnic amb tot el que necessitis i també podràs demanar hora d'orientació amb la Laura i la Montserrat pels dubtes que tinguis amb el teu currículum. Altres recursos. Tenim ordinadors amb connexió a internet. Per ajudar-te amb la teva recerca de feina, podràs consultar les nostres cartelleres amb ofertes que cada dia actualitzem. També podràs demanar fotocòpies del teu currículum i fer trucades a les empreses. Tallers del club. Et donem les eines, tu hi poses el talent. Els tallers són recursos que et donen eines per millorar el teu camí a la inserció. Tens el taller de currículum d'on aprendràs a millorar el teu currículum, a fer una carta de presentació, el taller d'entrevista, doncs t'ajudarà a superar amb èxit una entrevista de feina. Aprendràs a fer el teu currículum amb el teu mòbil i també el taller que tenim per buscar portals de feina per internet. Si el que necessites són coneixements informàtics, també tenim un taller per tu. I també tenim el taller on aprendràs a crear el compte de correu electrònic i enviar el teu currículum per correu. En aquest moment els tallers els pots trobar a la web de l'IMET i a les xarxes socials. Els dijous ofimàtics. Cada dijous a la tarda, des de 4:45 fins a les 7 de la tarda, vine i t'ajudarem. Si tens problemes per actualitzar el teu currículum, perquè no te n'ensurts amb el Word o enviar la teva candidatura, no te n'ensurts, vine i t'ensenyarem. Horari del club. Ens pots trobar de dilluns a divendres des de les 9 fins a les 2 i els dijous a la tarda de 4 a 7. En aquests moments ens pots trobar virtualment a l'adreça de correu electrònic clubdelafeina@imet.cat. Contacta i solucionarem els teus tràmits. També el dia 1 de juny pots demanar cita prèvia si necessites atenció personalitzada. Espero que aquest vídeo t'hagi sigut útil i fins aviat!